Hola, benvinguts i benvingudes a la Ciutat a Fons, un dels espais que Canal Terrassa utilitza per atensar-se a l'actualitat, en aquest cas des d'un prisma més polític, des del prisma que ens aporten els regidors i les regidores del nostre consistori. Avui ens acompanya la senyora Cristina Valverde, de Convergència i Unió. Gràcies per acceptar la nostra invitació. A vosaltres. Parlarem, evidentment, de l'actualitat terrassenca també, però és evident que a nivell nacional doncs, l'actualitat també ve farcida de notícies, l'actualitat és molt líquida, s'esdevenen els fets amb molta rapidesa. Què cal fer aquest diumenge, aquest 9 de novembre? Cal anar a votar? Cal cancel·lar aquesta participació? Gens, s'ha d'anar a votar i tant. El procés participatiu en què s'ha convertit doncs, la consulta, no per voluntat del govern i dels partits que apoyen doncs, el dret a decidir, sinó al final ha acabat sent un procés participatiu i, evidentment, com a tot procés, doncs, la ciutadania ha de participar. És preguntar a les persones doncs, amb la pregunta el sí o el no i, aviam, és una oportunitat que es dona i, vaja, a nivell de pensar la miopia i la covardia política no, de l'estat del govern espanyol que no permet que es dugui a terme un procés participatiu del qual la Generalitat té competències plenes i, per tant, no deixar preguntar a la gent retrata bastant el tarannà del govern espanyol. Per què el govern de la Generalitat ha decidit mantenir la consulta, en aquest cas amb un altre nom, el procés participatiu, potser per carregar-se de raons o per anar acumulant nos? És un tema d'estratègia una mica internacional, també? Home, penso que el primer mandat del govern és escoltar el poble, i el poble portem 3 11 de setembre que massivament acudeix a la cita i que reclama el dret a decidir. La gent ja ha començat a dir prou, estem cansats de ser menystinguts i maltractats per l'estat espanyol i, per tant, alguna solució se li ha de donar. Va ser inviable el pacte fiscal, doncs bé, quina solució hi ha? Ninguna no pot ser la resposta. Vull dir, el problema s'ha de resoldre i el que pensem que fa l'estat espanyol és mirar cap a un altre costat i van dir aquí no hi ha cap problema, però la gent, el poble, està dient que ja s'ha acabat, ja prou. I, evidentment, hem de recollir aquest sentir del poble. Aquest procés participatiu, aquesta consulta, ha rebut noms molt diferents, sí. Ja quin ha dit barbacoa, també. Sí. És ben evident que no tindrà un caràcter vinculant, no resoldrà el problema. Caldrà anar cap a unes eleccions anticipades i segurament de caràcter plebiscitari? Com ho visualitza vostè, tot això? Què li sembla que passarà? Home, segurament, amb el resultat, en un sentit o un altre, haurem d'anar a unes eleccions plebiscitàries, però en les quals penso que ha de ser tots els partits, o sigui, no es pot anar amb sigles com és l'habitual, amb unes eleccions, sinó que aquí és com un front... Una llista unitària. Exactament. Perquè tots anem pel camí de dotar Catalunya de l'autonomia que necessita i de que sigui un estat. Per tant, aquí hem d'anar tots a la una. Penso que és una situació que requereix una unitat de tots els partits que estem en aquest camí. Tot aquest anomenat procés de transició nacional sembla que ha tensionat molt les relacions entre Convergència Democràtica i Unió Democràtica, i especialment les coses han grinyolat respecte al seu líder, Duran i Lleida. És difícil de coordinar visions tan diferents de quin ha de ser el futur de Catalunya? Bé, sí que és veritat que hi ha hagut grinyols, tots en som conscients i en els mitjans doncs s'ha explicat. El que passa que també li diria que no tots les persones d'Unió som el Duran Lleida. Vull dir, a dins d'Unió també hi ha el sentir del sí-sí, per entendre'ns i parlar clar, no? El que passa que potser el paper del senyor Duran Lleida com a portaveu a Madrid, del grup parlamentari, també fa que a vegades doncs, tingui un discurs que aquí ens sona com què està dient ara aquest bon home, no? Però que potser per la seva tasca a Madrid
no es pot radicalitzar, entre cometes, tant. O sigui, és més una estratègia que una convicció, Jo, clar, jo no ho sé, eh? Vull dir, és la meva opinió personal. En aquest moment parlo a nivell personal. Penso que la seva estratègia tindrà. Que a vegades costa d'entendre i sembla que posa pals a les rodes, doncs, a el que es diu aquí des del govern i des de Convergència, no? Però que suposo que, en el fons, hi ha alguna estratègia aquí. De sumar. Parlem, si li sembla, de qüestions de la nostra ciutat. S'acosten les eleccions municipals, el mes de maig, i Convergència i Unió hi acudeix amb un nou cap de cartell, el senyor Miquel Samper. Això és un hàndicap en la mesura que el senyor Josep Rull era ja molt conegut a la ciutat. Com ho afronten, aquest canvi, vostès? Home, de fet, evidentment, perdre el Josep com a cap, evidentment, el Josep ja és conegut, vull dir, és una tasca que ja està feta, i ara amb el senyor Samper, doncs, ens toca una miqueta de, també fer-lo conèixer allà en els àmbits on no és conegut. Pensa que tant Convergència, evidentment, com Unió, vull dir, hem estat tots d'acord amb que el candidat és un molt bon candidat i que és una persona amb unes vàlues personals i professionals i de mires, El caire, jo m'agradaria d'ell, conec molt el caire de sensibilitat social, perquè des dels àmbits on ell ha pogut tenir mà, doncs ha mogut coses i mecanismes per facilitar o, si més no, intentar pal·liar una mica els drames, no? Pues, ara venen els desnonaments, les dació en pagaments, vull dir, tot això que és la intermediació hipotecària. Vull dir que una persona amb sensibilitats socials, i això m'agrada molt. No l'han fet una mica tard, vostès, aquest relleu? Perquè potser té poc temps, el senyor Samper, per donar-se a conèixer, sí, per aquells que no el coneguin. Sí, clar, de fet, això que és... Com més temps, millor, no? Perquè el coneguin més persones. Però les circumstàncies, doncs, de país han marcat una mica, doncs, la decisió del senyor Rull. I, per tant, doncs, bé, ell dir, pues, ho deixo aquí, clar, vull dir que ha sigut un tempus que ens ve marcat per unes circumstàncies a nivell de país, no? Molt bé. Vostè, dins del grup municipal de Convergència i Unió, es preocupa d'algunes qüestions específiques, per exemple, les de polítiques de gènere. Sí. Per a les dones, dedicar-se a la política encara suposa un plus de dificultat? Efectes pràctics, ho teniu més difícil que els homes, encara? Efectes pràctics, aviam, pel que és la legalitat sobre el paper, no. Amb això hem fet un gran pas endavant, que és la paritat i bé, les llistes, no?, que les dones han d'anar a uns llocs, vull dir, no totes al final, que és, també passava, al principi passava això. Però, a més, els hàndicaps estan amb el que és les conciliacions. O sigui, normalment, pel meu cas particular i les persones que conec, no?, hem de conciliar la vida professional amb la política i la familiar, i llavors la personal. Clar, tot això suma un volum important de feina. I, normalment, has de cedir espai personal, espai familiar, per poder arribar a complir les responsabilitats a les que t'has compromès, no? I per això moltes dones que jo he conegut, no?, pues que a l'hora de dir, pues, optaria, clar, al veure el panorama una mica, perquè no deixem de ser la majoria, sempre ja no podem dir tothom, perquè tothom no, però una gran majoria, la dona, encara som les que organitzem la família, val? I amb els whatsapps ara i amb els mòbils, estem estàs en reunions i un fill no sé què. Vull dir que no deixem d'estar pendents molt de la família i de casa, no? De la gestió de casa. I això sí que, bueno, a vegades a la vida, doncs, les decisions de dir, doncs, em dedico, bueno, suposa sacrificar temps pels teus i per tu. Però, bueno, que ho fas amb un esprit de servei que, evidentment, no et fa sentir malament i ho fas amb molt de gust, Però, clar, és una mica, per les dones, una mica dificultós, segons com. Quines qualitats intrínsecament femenines creu que aporten les dones a la política?
Bé, la visió femenina de la vida és, aviam, la dona, ara generalitzo perquè sempre hi ha les excepcions, evidentment, i això tots coneixem casos, no? Però en principi la visió femenina té més en compte l'individu, som més de buscar el consens, que la política és això, és buscar consensos. En el fons és això, no? En el fons és això. Part del pacte, no? Exactament. I la part més, la nostra tendència és més a buscar la complicitat, arribar a acords, a buscar més els punts en comú que no pas les diferències. Jo penso que això facilita normalment, pues, que en lloc de l'enfrontament, o de dir, pues va, anem a buscar dins de les visions diferents de la vida i de la de com un projecte la ciutat o les idees, doncs va, anem a buscar allò que ens uneix, perquè, i més en les circumstàncies que ens toca viure, la gent, el poble, vol que els que estem governant, els que tenim la responsabilitat, ens ajudem i intentem anar tots a la una, perquè Terrassa té greus problemes amb l'atur, vull dir, i això sempre nosaltres hem buscat al principi de mandat. Jo recordo que vam fer mà estesa a l'equip de govern i no l'han agafat mai, fins al darrer ple de la setmana passada, sí, que va ser, penso, un primer gest d'acostament. Va ser gratament sorprenent per vosaltres, sí, no? Sí, sí, però agradable també, perquè dius, és que des del principi ja volíem això. Estem parlant de les dones i la política, també. A Catalunya, en aquests moments, hi ha dones que estan agafant un protagonisme molt rellevant. Estic pensant, per exemple, en Carme Forcadell o Muriel Casals en l'àmbit, doncs, més nacional, o en l'àmbit més social, Ada Colau o Teresa Forcades. Això, a vostè, des del punt de vista femení, la fa sentir especialment orgullosa? Sí, sí, orgullosa, i veure que realment el que s'ha anat sembrant es va recollint, perquè no és casualitat, penso, que dues dones són les que a nivell de societat civil estan portant tot el tema del 9N endavant. Tenim una vicepresidenta, també, les persones que has nomenat, la presidenta del Parlament, vull dir que la dona està molt visible en tot aquest procés. I per tant, penso que ha sigut un valor afegit molt important en tot aquest procés. Perquè amb tots els obstacles que s'han anat trobant, i que veus que no han llançat la tovallola, no es busca l'enfrontament amb l'altre, sinó que es busca, bueno, problema, solució, busquem la solució. I és una mica l'estratègia femenina de dir, per qui no me n'ensurto? Bueno, busquem per allà. Sense enfrontar-se i declarar la guerra, entre cometes, de dir, perquè ja saps que d'aquí, malament, vull dir, el resultat no és el que tu esperes, no? Per tant, a mi sí que jo ho havia observat, no?, allò que siguin dues dones capdavanteres, i penso que, bueno, la societat té els seus cicles, i ara el femení sembla que, mica en mica, anem sent més emergents i més visibles. Amb el que no ens n'acabem de sortir és amb la lluita contra la violència de gènere, que és una xacra que continua castigant fortament aquesta societat. Què és el que no fem prou bé com per anar reduint de forma significativa aquest problema, que ens continua... Sí. Mira, la violència masclista, que és com es diu ara... Sí, perquè això ha anat canviant de noms. Ha anat canviant de noms. Sí. Era domèstica, sí, de després gènere, de gènere, no? I ara masclista, sí, per encabir-la justament en la de parella. On la paraula masclista només fa referència a una ideologia. Per això és un problema tan complicat d'erradicar, perquè estem parlant de canviar ideologies. I això no es fa d'avui a demà. Hauran de passar generacions per fer un tomb en tot aquest problema. Però, evidentment, des de fa anys ja s'estan fent coses, i la sensibilització social del tema fa que, mica en mica, es vagi impregnant, però és com un... en l'inconscient col·lectiu, de dir, això no és normal, això no és el correcte, aquests models de... I per això la dificultat de dir... les persones que ens hi dediquem fa molts anys ja sabem que això és un llarg recorregut, és un camí de molt llarg recorregut, i que generacions posteriors a les nostres hauran de continuar per aquest camí. Però, bueno, algú havia de començar. Jo tinc la sort d'haver sigut a Terrassa de les pioneres en encetar aquest camí. Clar, és que algú ha de posar allò, diu,
un camí molt llarg és igual, el que llarg que sigui, ha de començar amb una primera passa. Començar, no? I bé, i totes les coses que s'han anat movent des de l'inici de tot aquest problema, bueno, ja és un gran avenç del que teníem, el que hi ha ara. Però evidentment no podem parar d'estar-hi a sobre. Clar, pensa que els models es copien, i sobretot a casa. Ja? La família és la primera educadora, ens agradi o no, és així. I els fills, entre el que tu dius que és correcte i el que no, i el que fas, ells aprenen pel que fas. Ja pots dir, això no està bé, això no es fa així. Però si tu amb els teus actes ho fas, ells aprenen amb els teus actes. Per tant, imagineu, doncs en una família que el nen és testimoni de violència, o de violència pot ser verbal, també, la física està clara, no? Però la verbal, el nen sense voler copia allò, perquè el nen és com una esponja, sobretot dels 0 als 7 anys. Per tant, és superimportant que els futurs, o sigui, les generacions que van pujant, que un dia en el seu dia seran pares, vagin tenint els inputs de que això no és correcte. I sobretot, clar, evidentment, quan et dic jo l'exemple dels pares, no? Si a la família hi ha violència, tens molts punts per tu després fer-ho. Reproduir aquelles conductes, clar, no? Sense, inconscientment. És que és com un clixé que portes a dins, no? Per això, d'aquí la importància que li donem a tot el que és l'etapa, primer, de 0 a 7, i segona, els models socials. Jo tinc dos fills adolescents, i a vegades em quedo esparverada quan veig els programes que els agraden i que estan tan de moda que dius, per favor, però quins models i quins vull dir, insults, vull dir, no diré nom de sèrie perquè no sé si ho puc dir, però vull dir que la desqualificació, la burla, l'humiliació del gènere femení és el més... De fet, hi ha alguns analistes que alerten que en segons quins col·lectius de gent jove hi ha un cert repunt del masclisme. Sí. Vostè ho constata, també, això? Sí, des de sí, sí, sí. I a més que un estudi recent de la Complutense del mes passat ho diu, eh? Vull dir, un 10,5% de les noies joves pateix violència. Un 10,5%? Sí, és molt. És molt, és molt. I d'aquests de mostra que van estudiar, un 25% reconeix que és controlada la seva vida per part de la parella a través del seu mòbil. Jo, deixa'm el mòbil, aviam què hi ha, amb qui has parlat, val? I que també un tant per cent també molt alt, que ara no sé, el 70, molt, no? Les frases de "els gelos són demostració d'estimació", l'han sentit moltíssimes vegades, no? De part de la parella. Vull dir que, clar, vull dir, sí que sembla, allò que dèiem, no? Sembla que anem enrere, però és que, clar, a la història i a la vida, a vegades... És pendular, a vegades, exactament, no? Dius, ostres, sembla que anem... Sí. I tot el que s'ha fet, no perdem l'esperança, ja tirarem més endavant, però ja està bé detectar-ho, perquè les polítiques han d'anar adreçades justament a fomentar i a conscienciar a les persones del que fan. Si no prens consciència, no canviaràs mai. És la paraula clau, fer consciència. I les polítiques han d'anar orientades. I com ens hem d'orientar? Doncs amb els estudis dels que en saben, que investiguen i que et diuen, mira, això va per aquí. Doncs vinga, a posar-hi mà, que si no, no ens en sortim. Es donen molts casos de dones que, tot i ser víctimes de violència masclista, no ho denuncien? Potser per desconeixement o per por a possibles represàlies? Més que desconeixement, perquè, sortosament, els mitjans de comunicació, doncs, ja es sensibilitzen una mica. Ha sigut un gran altaveu del tema. Però clar, jo denuncio, però és que tinc que tornar a casa amb la persona a la que acabo de denunciar. Clar. Això, clar, no hi ha... Això, aquesta pregunta me l'han fet moltes vegades i sobretot al principi de treballar amb dones maltractades, no? És clar, vostè què li aconsella a una senyora? Home, denuncia, però no tornis... Que tinguis una sortida, que no hagis de tornar a casa, perquè... l'endemà o aquell mateix dia el vindran a buscar. Vull dir que això crearà encara més conflicte. Vull dir que has de ser... Denunciar està bé, evidentment, perquè és allò que diu, si no, no existeix, no? El que no està en dades, doncs no podem parlar que existeixi, però clar, ha d'haver una cobertura per aquesta persona que opta per denunciar. Canviem una mica de tema. S'hauria de prohibir el burca en els espais públics o no? Jo penso que sí. Que sí. Perquè, pel que jo sé i conec, doncs clar, el burca no deixa de ser
una imposició dels homes envers les dones, uh-huh. Vull dir que no és voluntari encara que ens venen que sí. Uh-huh. Els homes no en porten, és ben bé per no, que la dona no sigui visible als ulls dels altres. És invisibilitzar-la i per mi és una humiliació que aquesta persona no pugui contactar ni comunicar ni, per, ni uh-huh. amb la vista. Ni, sí. No és, és, clar, és com portar un objecte, me'l porto embolicat perquè uh-huh. ningú vegi, ni tingui mals pensaments, ni me'l prengui. Clar, no, jo estic totalment d'acord en que no poden anar així pel carrer. Mm-hmm. Potser en altres cultures totes van així i dius, bueno, però justament en la nostra crida molt l'atenció veure una persona que va tapada de cap a peus. I potser també hi ha un tema de seguretat pública. Per suposat, nosaltres no ens deixarien anar tots tapats, sí. Passar muntanyes clar. Pel carrer, no? Perquè clar, dius, sembla que t'estiguis amagant d'algú. Yeah. Vull dir que en el nostre context crida molt més l'atenció una dona així que si n'és... com van altres dones no, de la religió musulmana, doncs amb un mocador, s'entén, però no tapada, que no se li veu... És ben bé tenir-la aïllada i sotmesa. I clar, la submissió, tant d'home a dona com de dona a home, això... Això no és... No, no. Amb el nostre estat de dret, no. Vostè, dins del grup municipal de Convergència i Unió, també s'ocupa dels temes relacionats amb els usos del temps. N'hem sentit a parlar molt a Terrassa del programa aquest d'usos del temps, però potser hi ha moltes persones que no saben exactament a què consisteix aquest programa i quin és el seu propòsit. Ens pot explicar una mica de què va tot això? Bueno, els usos del temps ja fa uns quants anys que va la regidora que hi havia llavors, doncs ja se'n va començar i es va fer un estudi, es va fer... I es va fer un document que és el pacte del temps, no? Mm-hmm. Què vol? Per què es va bellugar en aquell moment tot això? Altres ajuntaments també ho han fet, eh? Doncs perquè les polítiques de conciliació i d'allò que em preguntava abans, no? Mm-hmm. Com ens ho fem perquè càpiga tot en un dia? Doncs clar, a vegades se suposa que amb el segle que estem vivint i amb la nostra realitat del dia a dia, a vegades es nota que cal modificar algunes coses, doncs per què? Perquè puguis tenir una vida més fàcil a l'hora de poder abastar totes les coses que t'agraden fer i tenir temps per tot. Per tant, vol dir que hem de bellugar coses per facilitar que la persona, tingui família o no, pugui tenir temps per tot el que ella necessita. No? I d'aquí que doncs implica unes estratègies i uns canvis amb el que fa des de la mobilitat als horaris comercials. Ara justament hi ha una iniciativa parlamentària que aboca per la reforma horària. Que una miqueta és dir, anem a posar una mica d'ordre perquè estem vivint amb els horaris del segle... principis del XX o finals del XIX... I la societat ha canviat moltíssim. Ha canviat totalment. No? Clar, sí. O sigui, és un horari molt centrat amb el treball. L'horari de treball és el que pivota al mig i al voltant van els altres. I clar, ara es treballa diferent, els horaris són diferents, les necessitats de les persones han canviat i per tant hem d'adaptar tot això a la realitat que tenim. Pivota molt l'entorn del treball, però d'una concepció també molt presencialista del treball, no? Totalment. L'altre dia sortia un informe de l'Institut d'Estudis Econòmics que posava de manifest que els treballadors espanyols treballen 300 hores més a l'any que els alemanys, per exemple. Potser haurien de posar més l'accent en la productivitat o el rendiment, més que en les hores d'estada efectiva en el lloc de treball? I tant, perquè som els treballadors de l'estat espanyol els que més hores treballem, però la productivitat és la més baixa de tota Europa. Senyal de que alguna cosa no s'està fent correctament. Aquesta idea de la permanència, com més hores estiguis a la feina, millor per l'empresa, això està demostrat en molts estudis que s'han fet des de fa bastants anys, que això és totalment fals. La gent rendeix molt més quan sap, sobretot treballar per objectius que es diu, que és dir, en moltes feines es pot aplicar i les grans multinacionals ja ho fan, no, allò dir, quan tu acabis el que se t'ha encomanat ja pots plegar. Genial, perquè el primer interessat
en què poder deixar la feina per anar a fer altres activitats... Ets tu mateix, no? Ets tu mateix, perquè la motivació de acabo i marxo és genial. Però bueno, entenem que no totes les empreses i sobretot l'administració pot fer aquest tipus de treball. Però sí que podem començar a canviar i a invertir allò d'aquella mentalitat de que com més hores estic a la feina, més bon treballador soc i més rendeixo, perquè a vegades ho veus, no? Com que jo haig d'estar... treballi molt, poc, el meu ritme sigui ràpid o lent, haig d'estar aquestes hores aquí, doncs hi ha gent que s'ho agafa amb... Exacte, el rendiment pot baixar. Pot baixar, risc, pot baixar. No? Per tant, i clar, hem d'anar a aquestes... Aquesta. Perquè això està demostrat, i veus les polítiques, però les polítiques a nivell de... Perquè això és un canvi de mentalitat, i allò que et deia de la reforma d'horària, no? Sí, sí, sí. Posar uns horaris més racionals per tots. I tornar una miqueta a col·locar, inclús són bons per la salut, per la nostra salut, millor també. Molt bé, doncs, senyora Cristina Valverde, malauradament no tenim temps per més. Aquest és un tema molt interessant. Sí. Estaria bé un dia dedicar-li tot un programa, perquè dona molt joc. Gràcies per acceptar la nostra invitació i fins una altra. A vosaltres. I a tots vostès, gràcies també per la seva atenció.